Bon dia a tots i a totes. Esteu tots? Anem a començar, per favor, silenci. Anem a començar la convocatòria del ple número 2 del dia 24 de febrer de 2018. Excusem l'absència, en aquest cas del Fred, per motius de salut. I comencem en el primer punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació de l'acta de la sessió ordinària celebrada el dia 27 de gener de 2018. Hi ha alguna esmena, alguna rectificació a l'acta? Alguna qüestió per part d'algun grup? No cap? Passem a votació entonces de la mateixa. Vots a favor d'aprovació de l'acta? Unanimitat, aprovaria per unanimitat. Molt bé. El segon punt de l'ordre del dia és un punt de dació de comptes, en aquest cas de l'àrea de serveis econòmics i financers. Concretament són 3 expedients: l'aprovació de la liquidació dels pressupostos de 2010 de l'Ajuntament de Xàtiva i del Consell Esportiu, dació de comptes del decret d'aprovació, l'expedient de l'informe de la intervenció de l'exercici 2010 sobre el pla d'ajust, el seu compliment, i després, finalment, els informes trimestrals sobre la morositat i el període mig de pagament, també la dació de comptes. Segons l'acord per part de la Junta de Portaveus, tractarem tot en un únic punt. Donem pas a les intervencions o donem lectura primer als acords. Sí, fem un xicotet resum dels acords, o dels decrets en aquest cas. Bé, com molt bé ha dit el senyor alcalde, aquests 3 punts es van donar compte en la Comissió Informativa d'Hisenda en la sessió celebrada el 19 de febrer de 2018. El primer assumpte es tracta de la liquidació del pressupost de 2017 de l'Ajuntament i del Consell Esportiu Municipal, aprovats per decret de l'alcaldia número 113 de 2018. Resumidament, pel que fa a la liquidació del pressupost de l'Ajuntament, dona els següents resultats. Drets reconeguts nets, 28.495.015,34 euros, obligacions reconegudes netes, 27.683.361,91 euros, el que dona un resultat pressupostari ajustat de 1.920.217,51 euros. Pel que fa al Consell Esportiu Municipal, el resultat pressupostari és el següent. Drets reconeguts nets, en 2017, 1.076.990,88 euros. Obligacions reconegudes netes, 1.009.045,37 euros, el que dona un resultat pressupostari ajustat de 56.498 euros. En segon lloc, donar compte també de l'informe elaborat per la intervenció en relació al compliment anual del pla d'ajust, informe que ha estat elaborat per la intervenció i en el qual es conclou que es complix amb el pla d'ajust aprovat en el seu dia per l'Ajuntament. Per últim, donar compte també dels informes trimestrals sobre el compliment de la morositat i càlcul del període mitjà de pagament a proveïdors, elaborat també per la tresoreria i la intervenció. Molt bé, iniciem el debat en aquest punt per part del Grup Ciudadanos. Juan, Grup Popular, Grup Compromís. Sí, molt bon dia. Bé, nosaltres considerem que aquests 3 punts que anem a tractar de manera conjunta aporten dades molt positives i molt reveladores sobre la gestió que s'està fent des de l'equip de govern. Un any més hem aconseguit que el resultat pressupostari ajustat de l'Ajuntament siga positiu, un 9,9 milions d'euros. Majors ingressos corrents, 1,5 milió d'euros, gràcies sobretot a l'augment dels ingressos directes, les altes noves aconseguides per la inspecció tributària i impostos indirectes, com els 73.000 euros més dels previstos de llicències d'obres, la qual cosa és positiva no sols per l'increment de l'activitat econòmica, sinó també i fonamentalment per l'increment del control sobre les actuacions a la nostra ciutat. També hi ha hagut menys despesa corrent de la prevista, ja que hem estalviat, entre altres coses, en despeses de personal pel pagament de la seguretat social a càrrec de la no pressupostària, la quota del treballador, i d'altra banda del resultat pressupostari ajustat del Consell Esportiu també ha sigut positiu, concretament en 58.000 euros, provocat també pels majors ingressos obtesos en la utilització de la ciutat
de l'esport, que han superat les previsions inicials del pressupost i que ha situat en aquests moments el romanent de tresoreria en 218.000 euros, 52.000 euros més que l'exercici anterior. Mostra de la favorable evolució dels ingressos a les arques municipals i resultat d'una ajustada política de despeses que senyeix rigorosament els pressuposts i que no improvisa ni desbalafia en despesa corrent. Hem pogut generar una còmoda liquidesa per a les arques municipals que ens ha permès abonar un total de 9.500.000 euros corresponents a 515.000 operacions en un període mitjà de pagament de 29 dies, pràcticament el temps que es tarda en fer-se el procés administratiu, situant-nos així per baix del màxim que determina la pròpia normativa. Evidentment, amb aquesta situació econòmica financera no ha calgut imputar cap tipus de mesura d'ajust, és a dir, el pla d'ajust, el que es va generar després del Pla Montoro, aquell pla d'ajust 2012-2022, malgrat que dia que no se podien baixar els impostos, la gran rigorositat en l'exercici del pressupost per part de l'equip de govern ha fet que siga possible baixar els impostos, siga possible baixar l'IBI i alhora haver complit amb aquest pla d'ajust amb moltíssima comoditat. Crec que avui és un dia per a felicitar-nos i per a esperonar-nos també per a seguir treballant en la mateixa línia. Molt bé, moltes gràcies, Cristina. Per part del grup Esquerra Unida, Miquel. Moltes gràcies i bon dia a tots i a totes. Tanquem 2017 amb una liquidació que implica 1,6 de superàvit, quantitat que anirà encaminada una part a remanent positiu i que esperem i desitgem poder incorporar per a realitzar inversions, etc. A més, es dona compte d'un període mitjà de pagament que, tal i conforme s'estava dient, està dins dels paràmetres de la llei i que el que fa és implicar o el que ens indica és aquesta absència de tensió en tresoreria. En tot cas, cal continuar agilitzant el tràmit administratiu de les factures registrades per continuar reduint aquest període i sobretot guanyar en eficàcia per a que els proveïdors continuen tenint aquestes possibilitats d'accedir al cobrament en les millors condicions. I després, per últim, també es dona compte per part de la intervenció del pla d'ajust. Un pla d'ajust, un informe del mateix, que tots sabem que està derivat del 412, un 412 que va estar patrocinat per el Partit Popular i que implica una intromissió en la sobirania dels municipis, un negoci per a la banca comercial i un tapar la mala gestió del Partit Popular. I sobretot, el que estem dient, reduir els serveis a la ciutadania. En tot cas, aquest informe, aquesta dació de compte és una dació de compte a nivell econòmic positiva en la qual ens trobem satisfets des de l'equip de govern. Molt bé, gràcies, Miquel. Grup socialista, Nacho. Sí, donem compte de la liquidació del pressupost de 2017 sobre la xifra final d'un pressupost pressupostari ajustat de 1.920.000 euros caldria aclarir diversos conceptes. Primer, el resultat pressupostari brut és molt similar al del 2016. 811.000 euros en el 2017 front a 766.000 euros en el 2016. Per lo que cal parlar d'estabilitat en l'evolució pressupostària i d'un control prou efectiu sobre els ingressos i gastos bruts. Segon, el resultat pressupostari total de 2017 ve donat per diferents magnituds derivades de la liquidació d'operacions de molt diferent signe. Com bé s'explica en el decret de liquidació, al finalitzar l'any 2017 ens hem trobat per la via dels ingressos una liquidació de 1,5 milions d'euros d'ingressos superiors a l'esperada. Bàsicament per les noves altes d'inspecció tributària realitzades per la Direcció General de Catastre, l'anomenada revisió catastral, que ens ha permès ingressar 734.000 euros més i que ha compensat sobradament la baixada per la menor recaptació d'IBI d'espais desclassificats de menys 119.000 euros i de les plusvalues, l'impost de transmissió del valor dels terres de naturalesa urbana, menys 151.000 euros. Aquest increment de recaptació és el que ha fet possible una baixada del valor catastral i, per tant, de l'IBI per a 2018 del 4%. També hem tingut majors ingressos per obres, més de 73.000 euros més despressupostats, per multes, 183.000 euros, per execucions subsidiàries, 22.000 euros i per transferències corrents, etc. d'altres ingressos. Les previsions restrictives obligades per la normativa europea SEC també acaben generant normalment una xifra d'ingressos superior a la pressupostada inicialment. Tercer, per la via de la despesa, l'estalvi s'ha produït principalment en el capítol 1, un estalvi de 342.000 euros, bàsicament per la generositat de les previsions inicials i per una contenció en la resta de despesa corrent. Finalment, explicar que el romanent positiu de tesoreria es veu positivament afectat per una menor dotació de les insolvències, que passa de 5,3 a 3,8 milions d'euros. La menor dotació per insolvències ve per una anul·lació de drets reconeguts de 2,9 milions d'euros dins de la política de sanejament feta per el Servei de Gestió Tributària de la Diputació de València en la present legislatura.
passant de tindre 2,6 a 10,2 milions d'euros de deutors cobrament, és a dir, desapareixen 2,4 milions d'euros que mai anàvem a cobrar. Tanquem l'exercici 2017 amb un romanent positiu de 4.682.000 euros, després d'haver realitzat amortitzacions extraordinàries en l'any 2017 de deute de 2,3 milions. El romanent positiu de tesoreria supera còmodament el saldo viu dels préstecs Montoro, de 4,4 milions d'euros, la quantitat que procedia de factures sense dotació pressupostària. Aquesta circumstància ens permetria una incorporació de crèdit en cas de ser necessària. Pel que fa al Consell Esportiu Municipal, tanquem amb un resultat pressupostari positiu ajustat de 58.200 euros, que nota l'increment de financiació municipal i els majors ingressos i repetís la despesa, i que eleva el romanent de tesoreria del Consell a 217.000 euros, en aquest cas sense cap deute que afecte a aquest romanent. En referència al pla d'ajust, el seu compliment es permet evitar noves mesures de restricció de despesa. Potser una propera liquidació definitiva dels préstecs Montoro es permetria tancar aquest pla. Fins al moment la seva efectivitat ha quedat sobradament demostrada. En els anys que venen caldrà vigilar la regla de gasto, mantenir el període mitjà de pagament en els 31 dies actuals i evitar el creixement orgànic al que de forma involuntària tenen les administracions públiques. Com? Auditant el gasto, fent un pressupost en base zero o avaluant la rendibilitat d'algunes inversions i, com no, millorant la gestió dels ingressos. I aquesta part del pressupost a la que pocs presten atenció. Voleu fugir de l'autocomplacència i mirar de forma crítica la gestió feta fins ara. Sempre serà positiu i sempre, sense dubtes, ajudarà a millorar en exercicis futurs. Molt bé, gràcies Nacho. Alguna intervenció més en aquest punt? Molt bé, donat que és una dació de comptes, no cal votar i per tant passem al tercer punt de l'ordre del dia, que és la proposta de canvi de suplent de vocal del grup socialista com a membre del Consell de les Dones per la Igualtat. Donem lectura al dictamen. Sí, proposta dictaminada per la Comissió Informativa en la sessió celebrada el 14 de febrer de 2018 i que resumidament diu: vist l'acord del ple de data 25 de juliol de 2015 en el qual es designen representants de la corporació en l'òrgan col·legiat Consell de les Dones per la Igualtat, vist la sol·licitud de data 13 de novembre de 2017 de la regidora del grup municipal del Partit Socialista, Elena Baraza Lorente, en la qual sol·licita el canvi de representant nomenat en el seu dia i que era Esther Insa Conca, representant suplent del Consell de les Dones per Carla Pastor San Victorino, la comissió proposa al ple l'adopció del següent acord. Primer, designar a Carla Pastor San Victorino com a vocal suplent del Consell de les Dones per la Igualtat pel grup municipal del Partit Socialista, en substitució d'Esther Insa Conca. Segon, notificar el present acord a les dues vocals interessades, a la Regidoria de la Dona i Igualtat i al Departament de Dona i Igualtat als efectes procedents. Molt bé, iniciem el debat en aquest punt. Alguna intervenció? Grupo Ciudadanos, Grup Popular, Compromís, Esquerra Unida. Comentar que està obert, que així era com estaven en els estatuts i que contínuament està en canvi perquè està viu. Molt bé, passem a votació entonces del punt. Vots a favor? Unanimitat? Quedaria aprovat per unanimitat. El següent punt, el punt número 4, també de l'àrea de serveis socials i culturals, concretament és la proposta de modificació de l'article número 5 dels estatuts del Consell Econòmic i Social de Xàtiva i l'aprovació inicial dels estatuts per a la inclusió com a membre de l'associació Xàtiva. Donem lectura també al dictamen abans del debat d'aquest punt. Sí, proposta dictaminada per la Comissió Informativa Sociocultural en la sessió celebrada el 14 de febrer de 2018 i que en resum és la següent. Vist l'acord del ple de data 29 de desembre de 2015 en el qual es van aprovar definitivament els estatuts del Consell Econòmic Social, vista la sol·licitud que presenta Fina García Ruiz, presidenta de Xàtiva, en la qual sol·licita que l'associació que presideix forme part del Consell Econòmic i Social, vist el que disposa l'article 5è dels estatuts, vist l'acord del Consell Econòmic i Social de data 10 de març de 2017, vista la proposta de la Regidoria de Promoció Econòmica, la Comissió Informativa proposa al ple el següent acord, l'adopció del següent acord. Primer, aprovar inicialment la modificació dels estatuts del Consell Econòmic i Social de Xàtiva, incorporant com a membre en el plenari del CESC
a l'associació Xateva. Segon, sometre l'acord a exposició pública durant el termini de 30 dies hàbils mitjançant edicte al butlletí oficial de la província i al tauler d'anuncis als efectes d'al·legacions. Molt bé, iniciem el debat en este punt. Grup Ciudadanos, Grup Popular, Grup Compromís. Cristina, endavant. Bé, esta proposta de modificació que portem avui de l'article 5, des del grup Compromís ens agradaria fer alguna referència al mateix perquè entenem que nosaltres des del primer moment sempre hem defensat que este article 5 dels estatuts del CESC fora un article obert on se permetirà que altre tipus d'associacions i són dos coneixedors de les nostres al·legacions en relació a la participació també d'altres sindicats i per tant, nosaltres entenem que este sistema, donat que defenem la democràcia i la pluralitat en la composició del CESC, i ja vam sol·licitar també en el seu moment l'entrada d'altres sindicats, proposar en aquests moments que entre l'associació Xateva ens pareix una molt bona notícia i el que desitjaríem és que aquest article 5 s'obrirà a qualsevol altra associació que tinga interès a pertànyer al Consell Econòmic i Social i com ja vam reiterant en aquest punt, també ens agradaria que s'obrira a altres sindicats que tinguin implantació a la ciutat de Xàtiva i en definitiva creiem que és un dia per estar satisfets perquè efectivament això, l'entrada de Xàtiva, l'entrada d'altres organitzacions, l'entrada d'altres institucions redunda en la idea que nosaltres teníem quan presentarem aquelles esmenes a l'article 5, que és que s'incremente la participació i la pluralitat en el Consell Econòmic i Social de la ciutat de Xàtiva. Molt bé, gràcies Cristina. Grup Esquerra Unida, Xesca. Es congratulem igual que perquè som oberts, perquè tinguem que a la ciutadania en el moment que apareixen noves incorporacions s'accepten perquè és el nostre tarannà i com no, una associació com Xateva ha demostrat que té interès per participar de la vida activa de la nostra societat i crec que és un plaer i un honor tindre associacions activistes que transformen i que vulguin participar de l'economia, d'aquestes estructures socials que mantenim i que diguem com a models. Per tant, estem d'acord que aquest col·lectiu forma part del Consell Econòmic i Social. Molt bé, gràcies Xesca. Grup Socialista, Nacho. Sí, el nostre vot serà favorable. Benvinguda Xateva a aquest Consell Econòmic i Social i esperem que quan antes es reactivi aquest Consell i que es convoqui el més aviat possible. Molt bé, gràcies Nacho. Alguna intervenció més? Passem a votació entonces d'este punt. Vots a favor del dictamen? Unanimitat, quedaria aprovat per unanimitat. Seguim en els punts de l'àrea de foment, concretament en el punt número 5, la resolució d'al·legacions i l'aprovació definitiva de la modificació de l'ordenança municipal reguladora de l'ocupació de la via pública mitjançant taules, cadires i altres elements auxiliars. Abans del debat donem lectura al dictamen. Rafael. Proposta dictaminada per la Comissió Informativa de Foment i Seguretat en la sessió celebrada el 15 de febrer de 2015 que resumidament diu: atès que el ple de l'Ajuntament en data 28 d'octubre de 2017 va acordar sometre l'acord d'aprovació inicial de la modificació de l'ordenança municipal reguladora de les condicions d'ocupació de la via pública, atès que l'associació Gent del Mercat ha presentat escrit en el que formula una sèrie d'al·legacions que consten a l'expedient, atès l'informe emès pel Departament d'Urbanisme pel que fa a cadascuna de les al·legacions presentades per dita associació, la Comissió proposa al ple l'adopció del següent acord. Primer, estimar parcialment les al·legacions presentades per l'associació Gent del Mercat i desestimar la resta de les al·legacions. Segon, aprovar definitivament l'ordenança municipal reguladora de les condicions de l'ocupació de la via pública amb la redacció que consta l'informe proposta sotmès a consideració. Tercer, publicar l'acord d'aprovació definitiva d'aquesta ordenança amb el text íntegre de la mateixa al butlletí oficial de la província. Molt bé, iniciem el debat d'este punt número 5, tema de les al·legacions de l'ordenança municipal de taules i caires, Grup Ciudadanos. Alguna intervenció? Grup Popular? Grup Compromís? Sí. Bé, quan portàvem a aprovació inicial la modificació de l'ordenança municipal reguladora de l'ocupació de la via pública, la nostra intenció era actualitzar unes ordenances fiscals que estaven desfasades i que durant molt de temps
o bé no s'havien aplicat o bé s'havien aplicat de manera discrecional i poc controlada. Són de l'opinió que una banda cal reorganitzar l'ús de l'ocupació de la via pública per tal de garantir el lliure i fàcil trànsit de les persones i respectar també el dret dels veïns al descans i d'altra banda hem de treballar per afavorir el desenvolupament d'activitats econòmiques, en aquest cas concret de l'hostaleria. Durant el període d'exposició pública de les ordenances, només l'associació Gent del Mercat ha presentat 4 al·legacions, 3 de les quals han estat estimades total o parcialment després d'haver estudiat els diferents casos. Hem estimat la seva sol·licitud que el període estiuenc de l'1 de març fins al 30 d'octubre poguera ampliar-se al 30 de novembre i tot allò donat el clima de la nostra ciutat i la gran duració que té les nostres estades al carrer, hem estimat alguna sol·licitud d'eliminació de paràgraf, tot i mantenint que l'ocupació de la via pública és discrecional i per tant dependrà de l'anàlisi concret dels supòsits individuals per a atorgar o no atorgar i també hem estimat parcialment la sol·licitud d'eliminar la taxa per ocupació dels elements auxiliars eximint del seu pagament, però sí deixant la seva instal·lació subjecta a autorització. I és perquè moltes vegades s'omplin els nostres carrers, les nostres voreres d'elements, taules, cadires, elements auxiliars, publicitat, estufes i demés d'una manera totalment incontrolada i el que sí que pretenem en tot moment és que l'Ajuntament siga el que autoritze o desautoritze la col·locació d'estos elements auxiliars. No era tan important l'establiment d'una taxa, sinó el control d'aquesta ocupació de la via pública i que no estava ben controlada. No s'ha presentat cap al·legació al sistema nou de sancions i penalització que estableix la nova ordenança de l'ocupació de la via pública, per la qual cosa entenem que tots, tant els ciutadans, ciutadanes de la nostra ciutat com els hostalers, són conscients que sí que feia falta establir un sistema perquè el que complís es vea en una situació discriminada front al que no complís mai i al que no se li imposa cap sanció. Per tant, es tractava d'establir límits i posar normes per a millorar la convivència i això és el que portem a aprovació en el dia d'avui. Molt bé, gràcies Cristina. Grup Esquerra Unida, Miquel. El dia 21 del 12 del 2010 s'aprovava la llei antitabac i una llei molt positiva i també molt saludable, però que també va tindre en el seu moment les primeres resistències i també unes conseqüències i uns efectes col·laterals com va ser el fet que l'hostaleria eixia a ocupar el carrer. Aleshores apareixia la necessitat de tractar de regular això per assegurar el dret ciutadà i sobretot també la mobilitat i el dret al descans dels veïns i de les veïnes. I per això el dia 3 de juny de 2013 aquest plenari va aprovar per primera vegada una ordenança que regulava aquest tipus d'ocupació de via pública. Avui, 4 anys després, s'actualitza i a més s'escolta la ciutadania. S'escolten les al·legacions que, conforme s'estava indicant, va presentar l'Associació de Gent del Mercat. Unes al·legacions que, més enllà de millorar en facilitats d'inspecció, tal i conforme marcava la pròpia ordenança, la delimitació de les zones i la regulació dels elements auxiliars, ha afegit, ha enriquit aquest document la possibilitat d'incrementar l'ús de terrasses en el període estival, des de l'1 de març fins al dia 30 de novembre. A més, possibilitant l'augment del 10% per a les ampliacions de terrassa una vegada iniciat el període de fira, o també, evidentment, conciliar el màxim possible el descans ciutadà amb l'explotació d'aquestes terrasses. Bé, des d'aquest grup municipal esperem i desitgem que aquesta sigui una ferramenta útil i que sigui una ferramenta útil per assegurar el dret a la ciutat, però també per a que la hostaleria tingui la millor de les dinamitzacions possibles. El nostre vot serà favorable. Gràcies, Miquel. Grup Socialista, Nacho. Sí, sabem que és una ordenança complexa i que la seva aplicació té moltíssimes aristes i dificultats. L'ocupació de la via pública mai ha estat fàcil de gestionar. Sabem que s'ha fet un esforç de participació i que s'han estudiat les al·legacions presentades de forma oberta i buscant la millor forma de millorar l'ordenança. Segur que no és una ordenança perfecta i que en el futur trobarem coses a millorar. De moment, aquest és el resultat d'un gran treball i és la millor que ens ha hagut fer. El nostre recolzament i el vot favorable. Molt bé, alguna intervenció més en aquest punt? Passem a votació. Vots a favor de l'ordenança? 14. Vots en contra? Cap. Abstencions? 6. Queda aprovada per majoria.
Seguim en l'àrea de foment, punt número 6, ordenança reguladora de les condicions tècniques, estètiques i d'ornato públic en els espais urbans, concretament l'aprovació inicial d'esta nova ordenança. Donem el dictamen abans del debat. Sí, proposta dictaminada per la Comissió Informativa de Foment en la sessió celebrada el 15 de febrer de 2018 i que resumidament diu el següent. Vista la proposta de la Regidoria d'Urbanisme de data 28 de febrer de 2018 en què sol·licita es redacte l'ordenança municipal reguladora de les condicions tècniques, estètiques i d'ornat públic en espais urbans, vist el text de l'ordenança redactat per el departament corresponent, la Comissió proposa al ple l'adopció del següent acord. Primer, aprovar inicialment l'ordenança municipal reguladora de les condicions tècniques, estètiques i d'ornat públic en espais urbans amb la redacció que consta en l'informe proposta. Segon, sometre l'acord a informació pública pel termini de 30 dies perquè puguen presentar-se reclamacions o suggeriments que seran resoltes per la corporació. De no presentar-se reclamacions o suggeriments en l'esmentat termini es considerarà aprovada definitivament sense necessitat d'acord exprés pel ple. Molt bé, iniciem el debat d'este punt. Grup Ciudadanos, Grup Popular, Grup Compromís. Bé, sembla que els grups de l'oposició no sols no presenten al·legacions que tampoc comenten res, per tant, des del meu punt de vista no entenc la seva abstenció, perquè si no han presentat al·legacions no n'hi ha ninguna petició, no entenc aquesta abstenció, hauria ser el seu vot un vot afirmatiu. Nosaltres en aquesta ordenança voldríem remarcar la importància de tenir-la, perquè l'Ajuntament d'Iniciativa no té ordenança de característiques estètiques i tècniques i d'ornat públic en els espais urbans. Aquesta és una de les poques eines que ens falten per a poder acabar de rematar la feina que en compliment del Pacte de Sant Domènec s'està fent des de les regidories d'Urbanisme i Patrimoni. Si bé és cert que aquest equip de govern està estiguent especial cura en la protecció del nucli històric-artístic de la ciutat, també s'ha de dir que ens preocupa de la mateixa manera que la resta de zones municipals queden abandonades i per tant és voluntat nostra en aquesta ordenança que és treballar per a millorar l'entorn urbà en el seu conjunt. Iniciativa és una ciutat bonica per si i, a més, un atractiu turístic que cal resguardar i potenciar. És hora d'endreçar alguns desgavells que passen a la nostra ciutat. Aparells d'aires acondicionats, rètols, cartells anunciadors, etc. I de tenir en paper unes ordenances, unes guies que ens permeten treballar per tal que els espais públics conformen un conjunt arquitectònic sostenible i integrat. Per tant, evidentment, el nostre vot serà a favor i esperem les aportacions de la ciutadania en aquest punt perquè creguem que qualsevol aportació és benvinguda. Nosaltres, a més, com ja vam fer en l'altra ordenança, també des de l'equip de govern seguirem modificant, rellegint i aportant cada dia més coses per a que l'ordenança siga una ordenança efectiva en la seva aplicació, que és l'important de les normes. Gràcies, Cristina. Grup Esquerra Unida, Miquel. Moltes gràcies. Continuem intervinguent en l'espai públic i ficant ordre a través d'aquests documents. Una ordenança, la de l'ornato públic, que el que pretén és, en primer lloc, recollir tots aquells dispositius de caràcter general que se puguen plantejar, regular les normes de civisme i convivència, recull també quina és la gestió que se té que fer dels elements publicitaris, tant en quant al seu impacte estètic, també l'ornat de les pròpies façanes amb aquests elements publicitaris i, evidentment, que també marca un espai per a les infraccions, procediments sancionadors, etc. Per una premissa bàsica i transversal en totes les normes que planteja aquesta ordenança, que és la conservació del patrimoni edificat i la millora del paisatge urbà. Insta al deure cívic, conforme estem dient, però també al compliment per part de l'administració, que això és fonamental, el fet que les ordenances que aprovem que després se complisquen i que no se queden solament en paper mullat. I obrir, evidentment, la possibilitat a que la ciutadania, a través d'al·legacions, a través de propostes, puga continuar millorant aquest document, que és un punt de partida. Molt bé, gràcies, Miquel. Grup Socialista, Nacho. Sí, ens agrada la proposta de la regidoria d'Urbanisme, que es parla d'un enfoque general de l'aspecte de la ciutat i d'integrar actuacions en nucli antic, però també en la resta de barris i de la protecció de la imatge general de la ciutat i del seu paisatge. Aquesta proposta és un enfoque novedós que pensem que era necessari per a definir quin tipus de ciutat volem, atractiva per al turisme, però també per als que vivim en ella a diari. El nostre vot serà favorable. Molt bé, alguna intervenció més en aquest punt?
Passem a votació del mateix. Vots a favor del dictamen? 14. Vots en contra? Cap. Abstencions? 6. Queda aprovat per majoria. Molt bé, seguim en el punt número 7, expedient 439, mutació de manial subjectiva de l'immoble propietat municipal al carrer Àngel número 9, edifici actual de la sede de la Policia Nacional, i la mutació és al Ministeri de l'Interior. Llegim el dictamen. Sí, proposta dictaminada per la Comissió Informativa de Foment i Seguretat en la sessió celebrada el 15 de febrer de 2015 i que resumidament diu: atès que en data 27 de desembre de 2017 es va presentar escrit de l'inspector cap de la comissaria de la Policia Nacional de Xàtiva sol·licitant la formalització de la cessió de l'ús de l'immoble situat al carrer Àngel número 10 a favor del Ministeri de l'Interior, atès que per acord de la Junta de Govern local de data 5 de febrer de 2018 es va reconèixer l'extensió de la cessió de l'ús a favor del Ministeri de l'Interior i es va acordar l'inici d'un nou procediment, la Comissió Informativa proposa al ple l'adopció del següent acord. Primer, aprovar inicialment la mutació de manial subjectiva del bé immoble ubicat al carrer Àngel número 9 de propietat municipal a favor del Ministeri de l'Interior per a destinar-ho a comissaria de la Policia Nacional. Segon, remetre l'acord al Ministeri de l'Interior perquè manifeste la seva conformitat amb la mateixa. Tercer, rebuda la conformitat, quedarà l'acord elevat a definitiu per a la seva efectivitat i es requerirà la redacció d'un acta que serà subscrita per ambdues administracions. Molt bé, iniciem el debat d'aquest punt. Grup Ciudadanos, Grup Popular, Grup Compromís. Sí, bé, ens trobem davant d'una mutació de manial. El ple passat portàvem també una, el punt següent també, i es tracta d'acabar amb aquesta situació lamentables de l'existència de convenis de cessió que no estan en vigor i a més que suposen una precarietat en l'ús de determinats edificis. Estar a favor d'aquest punt és estar a favor que el Ministeri de l'Interior comenci ja a invertir en la comissaria que es troba en una situació lamentable que jo crec que no passa ningú criteri ni ninguna norma de seguretat laboral i per tant estem a favor d'aquesta mutació i entenem que amb aquest canvi propiciem que siga ja el Ministeri de l'Interior el que invertisca en aquest edifici i que millori les condicions del mateix. Molt bé, gràcies, Cristina. Grup Esquerra Unida, Amor. Hola, bon dia a totes. Com bé ha dit Cristina, el nostre grup municipal també està a favor d'aquest canvi de titularitat de l'edifici que no modifica l'ús al que va destinat. Entenem que és un tràmit previ i necessari per a que l'administració que dona el servei, en aquest cas el Ministeri de l'Interior, pugui actuar per millorar l'espai i complir la normativa. Esperem que sobretot en qüestió d'accessibilitat, cosa que al final millorarà l'atenció de les persones usuàries. Votarem a favor. Gràcies, Amor. Grup Socialista, Nacho. Sí, efectivament, es tracta de la regulació d'ús d'este bé de domini públic, en concret la comissaria de la Policia Nacional en el carrer Àngel número 9, amb una proposta en la figura jurídica adequada, en aquest cas la mutació de manera subjectiva. El nostre vot serà favorable. Molt bé, alguna intervenció més? Passem a votació el punt, entonces. Vots a favor del dictamen? Unanimitat. Quedaria aprovat per unanimitat. El punt número 8 també és una mutació de manial, en aquest cas de l'antic hospital a favor de la Mancomunitat de Municipis de la Costera a la Canal i va en el mateix sentit que l'anterior punt. Donem lectura també al dictamen. Sí, proposta dictaminada per la Comissió Informativa de Foment en la sessió celebrada el 15 de febrer de 2015 i que resumidament és la següent. Vist l'escrit de la Mancomunitat La Costera, la Canal, on es sol·licita la redacció d'un nou conveni de cessió de l'Ajuntament de Xàtiva a l'esmentada Mancomunitat per a l'ús de l'edifici situat a la plaça de la Seu número 11, denominat Antic Hospital, atès que per acord de la Junta de Govern local es va reconèixer l'extinció de la cessió de l'ús a favor de la Mancomunitat La Costera, atès que en data 12 de febrer de 2010 es va redactar informe per responsables de la UNICOBE en relació amb el procediment i la legislació aplicable per a dur a terme la mutació de manera subjectiva del bé immoble descrit anteriorment, la Comissió proposa al ple l'adopció del següent acord.
Primer, aprovar inicialment la mutació de manera subjectiva del bé immoble denominat Antic Hospital Municipal a favor de la Mancomunitat de Municipis La Costera, La Canal, per a destinar-lo a l'ús de l'esmentada entitat. Segon, remetre l'acord a la Mancomunitat perquè manifeste la seva conformitat a la mateixa. Tercer, rebuda la conformitat quedarà l'acord elevat a definitiu i per a la seva efectivitat es requerirà la redacció d'un acte que serà subscrita per ambdues administracions. Molt bé, iniciem el debat. Grup Ciudadanos, Grup Popular, Grup Compromís. Sí, bé, com en el cas anterior, de la mateixa manera, estem a favor d'esta mutació, també per evitar o acabar amb els convenis de cessió d'ús que, com he dit abans, estaven totalment esgotats i creaven situacions de precarietat. En aquest cas també felicitar-nos perquè la Capella dels Àngels queda fora de l'ús de la Mancomunitat i retorna d'alguna manera a ser utilitzada per la Regidoria de Patrimoni, en aquest cas fer-la visitable com un dels elements patrimonials de la ciutat més interessants i, per tant, el nostre vot serà evidentment a favor. Molt bé, gràcies, Cristina. Grup Esquerra Unida, Amor. Sí, nosaltres, igual que el punt anterior, votarem a favor. Entenem que tots aquests tràmits van a beneficiar a ciutadans. Gràcies, Amor. Grup Socialista, Jordi. Sí, molt bon dia, gràcies, alcalde. En primer lloc, jo és repetir el que han dit els meus companys que m'han precedit. Els convenis actuals en aquestes administracions estan caducats, desfasats, alguns per renovar, i ens trobem a una nova línia legal, que és la mutuació de manial, que sobretot el que farà serà aportar a la Mancomunitat, aportar la millora de l'edifici, que és el que tots esperem, al igual que en el darrer punt. No obstant, no ens trobem en un edifici qualsevol a la nostra ciutat, ens trobem en un edifici singular, un edifici que és monument històric, artístic i nacional i que ja en els anys 80 va aportar la seva millora per aportar dues administracions, tant el centre de salut com la Mancomunitat, i que en el 95 ja per unanimitat aquest Ajuntament el dotaren del servei permanent de la Mancomunitat que avui renovem. No obstant, he d'avançar-vos també que hi ha una modificació substancial i jo crec que beneficiosa per l'element turístic de la nostra ciutat, que és la capella que presideix la façana, quedarà lliure de l'oficina de l'OMIC perquè retornarà a la Casa Artigues. La Casa Artigues, sabeu que la vàrem reobrir fa cosa de 2 anys per a l'oficina del centre històric i que compartirà espai en l'actual administració. Jo crec que és un model a seguir, és un model que hem de seguir treballant per a que tots els serveis públics de la nostra ciutat puguen dotar-se en el nostre centre històric. Gràcies. Vale, gràcies, Jordi. Si no hi ha cap intervenció més, passem a votació d'aquest punt. Vot a favor del dictamen. Unanimitat. Aprovat per unanimitat. Molt bé, el següent punt són les resolucions d'alcaldies, decrets, etc., que han estat a disposició de tots i cadascun dels grups municipals i de regidors en la secretaria en temps i forma. Si hi ha alguna pregunta o alguna qüestió al respecte d'algun d'estos decrets o d'alguna d'estes resolucions, ara és el moment. I si no, passem al punt número 10, que és la dació de compte de matèries delegades en la Junta de Govern Local. Hi ha alguna qüestió en aquest punt? No n'hi ha cap. Passem al número 11, que són els assumptes no dictaminats i o mocions. El primer expedient és la proposta de modificació puntual del calendari de sessions corresponent al mes de març de 2018. La proposta en aquest cas bàsicament ve com a conseqüència de la coincidència del dia de la sessió segons el que tenim aprovat amb les festes de Pasqua i per tant el que se planteja és avançar-ho la setmana d'abans i en definitiva el que plantegem és que en lloc de ser el 31 de març siga el 24 de març el plenari ordinari del mes de març. I això és la proposta. Passem al debat. Hi ha que ratificar-ho? Sí. Val, doncs. Per la comissió. Perfecte. Per la comissió informativa caldria ratificar la seva inclusió a l'ordre del dia. Vots a favor de ratificar la inclusió a l'ordre del dia. Unanimitat. Queda ratificada la seva inclusió per unanimitat. Sobre el fons de l'assumpte, alguna qüestió per part d'algun grup? No? Passem a votació entonces del mateix. Vots a favor de la proposta? Unanimitat. Quedaria aprovada per unanimitat.
Molt bé, el segon punt en assumptes no dictaminats és l'expedient 1139, concretament és la ratificació de la resolució d'alcaldia per a sol·licitar subvenció a la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives per a la sol·licitud de subvenció per a l'elaboració de plans municipals d'inclusió i cohesió social. Hem de votar la inclusió també? Doncs votem la inclusió. Tampoc ha estat dictaminat per cap comissió informativa, per tant, a l'estar inclòs en l'ordre del dia sense haver estat dictaminat, cal ratificar prèviament la seva inclusió a l'ordre del dia a l'empart del que disposa l'article 82.3 del ROF. Vots a favor de ratificar la inclusió a l'ordre del dia? Unanimitat, queda ratificat per unanimitat. Molt bé, donem lectura a la resolució, Rafael, per a iniciar el debat. Resolució d'alcaldia de data 20 de febrer de 2018 que resumidament diu el següent. Vista l'ordre 11-2017 de 18 de desembre de la Vicepresidència i Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives, per la qual s'estableixen les bases reguladores per a la concessió de les subvencions dirigides al desenvolupament de plans municipals d'inclusió i cohesió social, vista la resolució de 29 de desembre de 2017 per la qual es convoquen per a l'exercici 2018 les subvencions per a impulsar l'elaboració dels plans municipals d'inclusió i cohesió social, l'alcaldia resol, primer, a l'empart del que disposa l'article 10 de la Llei 40/2015 d'1 d'octubre de règim jurídic del sector públic, abocar la delegació de competències realitzades a favor de la Junta de Govern local sobre reconeixement en aquesta matèria. Segon, que s'aprove l'inici d'elaboració del Pla Municipal d'Inclusió i Cohesió per al municipi de Xàtiva. Tercer, que se sol·licite la subvenció a la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives, Direcció Territorial de València, la subvenció per a impulsar l'elaboració del Pla Municipal d'Inclusió i Cohesió Social. Quart, facultar l'alcalde president perquè subscriga tots els documents que siguin necessaris per a la sol·licitud d'aquesta ajuda. Molt bé, iniciem el debat d'este punt. Grup Ciudadanos, alguna qüestió al respecte? Grup Popular. Buenos días. Sobre todo una aclaración, dado que, como bien han dicho, el punto no pasó por la Comisión Sociocultural y no pudimos llevarlo a debate. He visto que en la resolución se pide una ratificación de acuerdo de pleno, pero visto lo que aprobamos, la resolución de Consellería, lo que veo es que pide un certificado de acuerdo del pleno en el que se autoriza a impulsar el plan, que sí que está en un punto, pero también habla de la creación del Consejo Municipal de Inclusión y Derechos Sociales. Y yo no lo veo incluido, no sé si falta, lo digo porque he estado viendo y nos quedan 4 días para poderlo revisar y nos piden las dos cosas en el certificado. Simplemente era decirlo por si había que incluirlo o estaba incluido en algún punto que yo no había comprendido. Sí, ara nosaltres entenguem que el Consell Local d'Acció Social se pot certificar perfectament que en el Consell Local d'Acció Social és equiparable a este Consell que se demana per part de la Conselleria i per tant el que se va a traslladar és que ja tinguin creat aquest Consell que pot fer les funcions de Consell d'Integració, etc. Seguim. Grup Compromís, en part. Bon dia a totes i tots. Bé, si repassem els indicadors d'exclusió social al País Valencià, trobem que estem molt per baix de la mitjana espanyola en els indicadors que fan referència a ocupació, consum, drets polítics, educació, habitatge, conflicte social, salut, etc. Malauradament, Xàtiva no és cap excepció al nostre país. Només a la nostra ciutat, al mes de gener, la xifra oficial d'aturats demandants de treball era de 2.467 persones, de les quals 60,5% eren dones. La situació d'emergència social requereix un pla de xoc amb mesures i accions concretes per al rescat d'aquelles persones i col·lectius que han caigut de la xarxa de protecció social. Una situació agreujada per la crisi econòmica i les mesures d'austeritat que han suposat un debilitament de l'estat de benestar. És voluntat d'aquest equip de govern dotar-se d'una eina d'ordenació i direcció estratègica de les accions i mesures d'inclusió i cohesió social que ens permeta treballar per reduir els factors de desigualtat social i vulnerabilitat, promoure l'autonomia de les persones i els col·lectius vulnerables des de l'activació inclusiva, la vida independent i promoure una cohesió social a partir de l'enfortiment dels llaços familiars i comunitaris, és a dir, el sentiment de pertinença a la col·lectivitat i al territori.
Necessitem un pla municipal d'inclusió i cohesió social que ens faciliti treballar amb una visió integral i transversal, vinculada als agents socials i als recursos del territori de manera participativa i activa. Molt bé, gràcies, Empar. Grup Esquerra Unida, Miquel. Sí, bon dia a totes. Bé, a més estic llegint la informació que ens ha donat trasllat de la sol·licitud d'aquestes ajudes d'aquest plan per implementar així en l'Ajuntament. Al llegir la necessitat de la creació del Consell d'Inclusió i Serveis Socials, donàvem per entès que efectivament ja estava creat, perquè ja el tenim. No és un òrgan sectorial d'obligatòria creació, però este plan va dirigit a qui no el tinga, que el crea, i el que el tenim creat ja no fa falta. El que sí que hem de tindre en compte és que així s'exigeix que participen també els agents socials, els sindicats. Hi haurà que fer una modificació que haurien d'haver aprofitat ja per fer-la, dels estatuts del Consell Social per incorporar els agents socials i altres elements de la ciutadania que estan previstos que deuen de participar també en aquest òrgan. Com soc regidor de participació, quan més participen, tots millor, i més si són els sindicats. A mi em sembla perfecta la intenció i els objectius d'aquesta iniciativa per part de la Conselleria d'Inclusió, i només ja per veure d'on procedís ja ens dona totes les garanties de que va dur-se avant en serietat i en un impuls important per part de la Conselleria. I després, llegint també per així, la veritat és que està molt bé, perquè diu se hauran d'adoptar, vaig a traduir-ho perquè està en castellà, diu mesures per a la sensibilització de les diferents actors socials sobre la vulnerabilitat i risc d'exclusió d'una important part de la societat en el territori, així com de la importància d'implementar polítiques socials que tallen les esmentades problemàtiques. Em pareix molt important sensibilitzar, perquè això en Roman Paladino és crear consciència de classe. Explicar-li a la ciutadania que els que estan perjudicant no és per una casualitat, sinó perquè hi ha un sistema molt injust, que és el capitalisme, que té una estructura econòmica que produeix que ells estiguen mal, perquè altres estiguen bé. I aquesta sensibilització meva pareix que serà prou important fer-la en aquest sentit. I després també, a l'hora de valorar i que ens donen el major nombre de recursos econòmics possibles i la major valoració del nostre projecte, diu que hauria d'aportar-se un anàlisi de la situació i percentatge poblacional de pobresa i pobresa severa en l'àmbit territorial, o sigui, així adjectiva. I aquest anàlisi crec que serà molt important tindre-lo a l'abast per a saber i aproximar-nos a la realitat de les injustícies que al nostre poble encara es mantenen, igual que l'anàlisi de la desocupació i la desocupació de llarga durada, per a tindre no sols els datos puntuals que ens ofereix el CEPE trimestralment o mensualment, sinó per a tindre una imatge comparativa de quina és la situació de desocupació. De la mateixa forma, en relació a la infància, la immigració i els majors, i els percentatges de població en situació de dependència, que ens farà tindre una visió global de la situació, de la qualitat de vida de la nostra ciutadania. I res, saludar aquesta iniciativa de la vicepresidenta de la Generalitat, i nosaltres hem de donar el nostre total i ferm recolzament a aquesta iniciativa. Res més. Molt bé, moltes gràcies, Miquel. Grup Socialista. Txelo. Hola, molt bon dia. Sí, s'escolta,
Bé, pel que estem tractant, jo volia informar-vos que la diagnosi de la que ha estat parlant el nostre company i el que m'està comentant és una diagnosi que vam fer només arribar en 2015 al govern perquè no teníem dades exactes de tots els sectors que ens requereix ara per poder tindre dades per poder presentar aquesta subvenció. A banda d'aquesta diagnosi inicial que vam fer des de dades de SEAFI, de menors, de serveis socials generals per a veure la pobresa que teníem, la immigració, majors, etc. Ahir vam poder implementar alguns programes propis de l'Ajuntament, com el programa PI d'inclusió i altres que hem treballat conjuntament amb pressupost de la Generalitat i també de la Unió Europea, com el d'itineraris integrats, on també, a banda de treballar internament en el departament, treballem en coordinació amb agents socials de la ciutat, també en la xarxa empresarial i en la xarxa formativa, perquè entenem que el problema de l'ocupació és el problema més seriós que n'hi ha de més desigualtat. Llavors dic que estem treballant per a que aquest pla que demanem en aquests moments la subvenció tinga les dades reals i exactes, coordinades i comparades també amb altres municipis de les nostres característiques per a que sapiguem què estem fent, què és el que volem fer i on anem a arribar. Llavors dic, tot el departament porto treballant en aquestes dades tota la legislatura, però ara mateix anem a fer una diagnosi i una foto exacta de la nostra ciutat i de tots els serveis que ens requereix el pla que ja tenim, però que anem a fer una foto, anem a presentar-lo, jo crec i entenc que com estem tots d'acord i la ciutadania ho necessita, anem a aconseguir un bon pla perquè és una forma de treballar de forma coordinada, de forma objectiva i que al final tot l'esforç que es fa des de l'Ajuntament, des de Benestar Social, de tot l'equip de govern i de tot l'Ajuntament va arribar a poc a millorar la vida de ciutadans i ciutadanes de la nostra ciutat. Gràcies per el vostre suport. Molt bé, donat que només cal ratificar, caldrà votar, entenc? Sí, anem a votar. Hay que fer la votació. Molt bé, doncs passem a la votació, si no hi ha ninguna intervenció més. Vaig a favor de ratificar el decret. Unanimitat, quedaria aprovat per unanimitat. Molt bé, el tercer dels punts no dictaminats concretament és la moció de suport a la vaga feminista del dia 8 de març de 2018. Abans d'iniciar el debat d'aquest punt, anem a votar la seva inclusió en l'ordre del dia. Vaig a favor de ratificar la inclusió en l'ordre del dia. Unanimitat, quedaria ratificada la seva inclusió per unanimitat. Donem lectura als punts d'acord que presenta en aquest cas la moció, firmada per tots els portaveus, excepció feta del grup Ciudadanos. Moció presentada pels portaveus del grup Socialista, Esquerra Unida, Compromís i Partit Popular, registrada d'entrada el 21 de febrer de 2018 i que després d'una ampla exposició de motius ve a proposar al ple l'adopció de següents acords. Primer, recolzar la vaga general de les dones, facilitant el seu desenvolupament en aquesta corporació. Segon, facilitar amb tots els mitjans materials, personals i de difusió les manifestacions, concentracions, activitats i actes que convoquen les associacions de dones en el 8 de març. Tercer, exigir que el Pacte d'Estat contra les violències masclistes es dote de recursos i mitjans per al desenvolupament de polítiques reals i efectives que ajuden a aconseguir una societat lliure de violències contra les dones i xiquetes. Molt bé, iniciem el debat en aquest punt per part del grup Ciudadanos. Juan. Sí, gràcies. Bon dia a tots. Diré en primer lloc que respectem al màxim esta convocatòria de huelga y el dret a exercirla. Miren, nuestra formación seguirá trabajando día a día a nivel nacional y desde todas las instituciones autonómicas y locales por seguir mejorando la situación actual y para que cualquier persona tenga las mismas aspiraciones, oportunidades y salario, independientemente del sexo que tenga. Desde Ciudadanos consideramos que no solo se trata de una cuestión de mujeres, sino de una cuestión de justicia e igualdad. Gràcies. Molt bé, gràcies Juan. Per part del grup Popular. Sí, endavant. Així, Xàtiva, no donar el suport a aquesta moció seria no donar l'opció a cadascuna de les persones del nostre àmbit d'actuació a poder triar i decidir si vol o no vol fer la vaga.
com bé diu la moció al seu acord primer, recolzar la vaga facilitant el seu desenvolupament en aquesta corporació. Per tant, no volem generar debat i llevar-li força al missatge que es vol donar amb aquesta vaga i que cada persona tinga la llibertat de decidir com recolzar a les dones. Hi ha qui ho farà amb la vaga, altres ho faran continuant amb la pràctica de la igualtat que ja gaudeixen en el seu dia a dia i defensant-la simplement amb la seguretat d'estar en el camí correcte, fent oïts sords a qui les critique. En definitiva, igualtat, pensem, deu ser actuar, pensar i decidir com a persona i fer el que ho creu malgrat les veus en contra. I per tot això recolzem aquesta moció. Molt bé, moltes gràcies. Compromís, Pilar. Sí, bon dia a totes i tots. Estem vivint l'era tecnològica, que és també l'era de l'obsolescència. Ara les coses duren poc, tot queda obsolet ràpidament i exigeix una versió nova, una versió millorada. En els darrers 160 anys, la nostra societat ha fet avanços gegants, que en altres temps havien sigut inimaginables. Però, clar, això només és en qüestions tecnològiques i científiques, perquè no cal fixar-se massa per adonar-se que hi ha coses que no canvien, que potser sembla que milloren, però no mai de manera sincronitzada amb l'evolució dels temps. Al 2018, les dones ens trobem en una situació totalment anacrònica, quan ens veiem obligades a reclamar els mateixos drets que demanaven les treballadores al 1857. Si els períodes de bonança beneficien mínimament la nostra situació dins del conjunt de la societat, cada trasbals, cada crisi econòmica ens aboca inexorablement a una situació de desigualtat cada volta major, a una feminització de la precarietat i a una pèrdua de drets de ciutadania, fins i tot de drets ja consolidats. Les retallades econòmiques d'aquesta darrera crisi han suposat un atac directe contra els processos d'igualtat entre dones i homes, ja que la precarietat laboral, la cura de les persones dependents, etc., són qüestions que assumeixen habitualment les dones quan les institucions públiques no les cobreixen o resolen en la seva totalitat. Actualment, la bretxa salarial de l'estat espanyol se situa en un 23,25%. Això vol dir una mitjana de 6.000 euros anuals menys per a una treballadora que desenvolupa una feina d'igual valor que un home. Aquestes són les dades últimes realitzades per la UGT. Creiem que les accions portades a terme per part del Govern central per promocionar la igualtat real i efectiva són insuficients. Ens preocupa la inexistència d'un Ministeri d'Igualtat propi i independent, però ens preocupa més i cap la poca perspectiva de gènere d'algunes de les campanyes impulsades per part del Ministeri de Sanitat, Serveis Socials i Igualtat. Els estereotips i el patriarcat estan impregnant de manera perillosa tota la política feta des de l'executiu central, a no donar l'atenció que requereix la igualtat entre homes i dones. En matèria laboral, la situació no és més positiva al trobar-nos un executiu incapaç de prendre mesures que vagin encaminades a fomentar la reducció de l'escletxa salarial. I per això no és prou negatiu, el president del govern ha protagonitzat en les darreres setmanes declaracions donant a entendre que la igualtat salarial no és una prioritat per a aquest executiu. Nosaltres recolzem esta vaga que legalment cobreix tant treballadors com a treballadores, però ens agradaria deixar ben clara la premissa fonamental que s'ha de posar el focus en les dones, que aquesta és una iniciativa nascuda d'assemblees de dones i que són les dones que han de tindre el protagonisme absolut i tota la visibilitat. El nostre vot serà a favor. Moltes gràcies, Pilar. Grup Esquerra Unida, Xesca. Bon dia a totes i a tots. No podria ser menys que estiguem tots d'acord perquè això partix d'un òrgan com és el Consell de les Dones que des del minut 1 ha estat recolzant a la plataforma feminista que no sols és estatal, és també autonòmica i avui podem dir que també més de quasi 77, encara que la moció posa 55, 77 països van a fer vaga. Van a fer vaga perquè com estem així reivindicant contínuament n'hi ha molts motius. Abans en pare ha fet una exposició brillant de les aturades concretes d'Ixàtiva, el 66%. Són moltes aturades i aquestes estan de les que consten, però n'hi ha economies submergides, que es beneficiem socialment d'aquestes dones que estan invisibilitzades en les nostres cases, que moltes vegades tenen una situació superprecària. I aquesta mobilització
que ja porta molt de temps organitzant-se, que té el suport de les organitzacions feministes, de col·lectius, de sindicats, de qüestions com esta, política, des de baix, des de la nostra municipalitat, perquè se ho creguem totes i tots els que estem ací a títol no partidista, sinó a títol personal i que no ho qüestionem, se plantegen no sols la vessant laboral, que com sabem és el Dia Internacional de la Dona Treballadora, sinó altres vessants, com és la vessant educativa, també. En els nostres instituts, en les nostres escoles, en el sistema educatiu, encara existeix aquesta educació on està invisibilitzada la dona. Així ho hem parlat en algunes vegades. No estan en els llibres de text, no se treballa tampoc la coeducació del segle XXI. Per tant, en educació també tenim motius per a fer aquesta vaga. El consum. El consum és il·lògic que encara n'hi hagin unes taxes rosa on les dones paguem més que els homes per productes. I com això, altres que perpetuen aquest sistema capitalista feroç que ens aparta i també el de les cures. El de les cures que és el més invisible. Jo, per supost que som les dones les que tenim que fer visible que aquest dia para tot, aturem el món, és el lema que portem i que crec que des d'aquest Ajuntament hi ha unes accions, com és a les 12:30, a les 12 farem una concentració a la porta on se llegirà aquesta moció. Se farà immediatament, el dilluns se dirà que l'Ajuntament de Xàtiva, com no, està adherit, si és que és el vot favorable de totes i tots, i després per la vesprada, des de la Casa de les Dones, hi haurà una marxa que també està recolzada per la Mancomunitat. La Mancomunitat s'ha adherit, posarà autobús i des de les comarques centrals podran vindre a Xàtiva a fer ús d'aquest dret, com és reclamar uns drets de la meitat de la població que està tan ningunejada. Gràcies si és així i crec que és un deure d'aquest grup municipal acceptar totes aquestes mobilitzacions del 8 de març. Moltes gràcies, Xesca. Grup Socialista. Elena. Bon dia a totes i a tots. Any 2018, segle XXI, món aparentment desenvolupat, on el 73% dels contractes temporals recauen sobre les dones, on sols 3 de cada 10 noves feines les ocupen dones, on el salari mensual mitjà d'una dona és de quasi 500 euros per davall dels homes, on una dona ha de treballar 108 dies més a l'any per tal de cobrar el mateix que un home, on al cobrar menys es té menys independència, on quan una dona va incorporar-se al mercat laboral li pregunten si té pensat tindre fills, on les dones, tot i que ja estan més que presents al món laboral, continuen majoritàriament amb la feina de casa i dels dependents de la família, provocant així tenir menys temps per créixer en el món laboral, on a les llars encara es diu que se li ajuda a una dona i no s'assimila el concepte de corresponsabilitat, on s'assigna un rol de gènere ja amb el primer regal que se li fa a una xiqueta, on l'esport femení no importa i, en fi, on no s'acabarien mai les dades de discriminació masclista. En definitiva, tot això és violència, violència contra mi, contra ma mare, contra la meva àvia, contra la meva filla, contra la meva germana, cosina, amiga, parella, veïna, contra totes, contra tots. Per tots aquests fets, encara és moment de mobilitzar-se, moment de donar suport a una vaga a la qual ja donen suport més de 70 països. Una vaga que l'hem de fer amb dos sexes, perquè la igualtat és responsabilitat de tots i de totes, i en la qual hem d'exigir la dotació econòmica promesa en el pacte de gènere per poder créixer en igualtat i, en definitiva, en cultura social. Per tot això exposat, el grup socialista donem suport a aquesta moció. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Elena. Alguna intervenció més en aquest punt? Passem a votació, entonces. Vots a favor de la moció? Partit Socialista, Esquerra Unida, Compromís i Partit Popular.
Vots en contra? Cap? Abstencions? Una abstenció de... Doncs queda aprovat per majoria. Molt bé. Gràcies, anem a continuar en el plenari. El punt número 12, que és el de despatx extraordinari. No hi ha ningú punt en este punt. Punt número 13, pregs i preguntes. Crec que no queda ninguna pregunta pendent de l'anterior plenari, però si hi ha alguna pregunta per part dels regidors i les regidores en este punt. Juan, no cap? Grup Popular, cap pregunta? Molt bé, doncs alcem la sessió. Miquel, tu tens alguna qüestió que preguntar? Que els regidors de l'equip de govern també Pregunta. puguin dir coses. No vaig a preguntar res a ningú, sinó aprofitant les avantatges de la tecnologia i de que l'acte oficial és la cinta audiovisual, jo sí que m'agradaria fer constar, perquè constarà sempre en l'acte, que estem atravessant en aquests moments a l'estat espanyol una situació molt dolenta, on la llibertat d'expressió està sent atacada, la llibertat d'expressió i moltes altres drets fonamentals estan sent atacats, i vull fer referència al rapero que l'han condenat 3 anys a la presó per cantar una cançó, al secretari general de la CGT de Catalunya, que per ser sindicalista està imputat en un procediment, a una persona que va ser diputada en el Parlament de Catalunya que simplement per la seva ideologia li han dictat una ordre de detenció en contra d'ella, com és Ana Gabriel, que simplement se li vol detindre per la seva ideologia. I després, en una exposició artística, també hasta allà pleguen les arpes de la repressió i també abús censura en una obra d'art. Crec que la situació és molt dolenta i nosaltres, si no tenim cap de competència, podríem haver presentat una moció, tampoc tindrien major incidència, com no tenen la majoria, però sí que vull que quede constància de totes les limitacions dels drets fonamentals que s'ha produït actualment en Espanya perquè estiguem retrotraient-nos ja no a la transició, sinó jo crec que aquestes notícies jo les sentia quan estava Arias Navarro, de president de govern, era quan les sentia. Que tancaven, prohibien actuacions teatrals, que caen a gent per opinar, i jo crec que no està de més que així en este plenari deixen constància d'aquestes circumstàncies i que algun dia algú quan vaig a saber a preguntar, i en aquella època tan retrograda que va haver aquí a l'estat espanyol, ningú dia res, sí que hem dit. Molt bé, Miquel, queda registrada la teua intervenció. Ara sí, si no hi ha ninguna intervenció més, alcem la sessió. Passem al torn de pregs i preguntes del públic assistent. Com sempre, quan inicia este punt, demane que les preguntes, evidentment, que se facin pel públic, se demane la paraula, se facin preguntes al respecte de qüestions relatives a la gestió dels diferents regidors i regidors de l'Ajuntament i que, per tant, se facin, evidentment, amb respecte i educació. Hi ha alguna persona que vulgui intervindre en aquest punt? No cap? Alcem la sessió. Moltes gràcies. Sí. Referent a lo que havia dit el senyor Alcocer. Sí, però quina és la pregunta? El punt que havia dit de l'apoyo, o sigui, a les persones que estem en baix d'exclusió social. Sí. Jo crec que vostès, en el meu respecte, des de l'Ajuntament que vinc, del poble que vinc, perquè avui soc d'ací de Xàtiva, no poden donar tant d'exemple perquè a mi m'ha negat tot per part d'una separació i jo he demanat ajuda. La senyora Jero està així, crec. I a mi se m'ha negat tot i jo estic pitjor que ninguna persona estrangera i tot. No tinc res en contra dels estrangers, saps? Molt bé, doncs en qualsevol cas, si eres veí de Xàtiva i tens algun tipus de problema en això, passes per benestar social i s'atendran les teves peticions. Jo entenc que és una qüestió que estiguem millorant i intentant millorar. Vostès saben la meva situació, veritat? Un moment, jo crec que no és este torn, no és el torn per a traslladar les situacions personals, en qualsevol cas és torn per a fer qualsevol qüestió, qualsevol pregunta. Si hi ha alguna qüestió en concret i si no i tens alguna necessitat en aquest sentit, doncs... No vaig més que res per vosaltres. Jo veig que hi ha més harmonia en vostès que
que en el grup d'Esquerra Unida me pareix que són a vegades un poc massa... Bueno, jo crec que això és una valoració al respecte d'una qüestió que no està dins del sector de pregs i bombers. Hi ha alguna pregunta més per part del públic assistent? Gràcies. Sí, per així. Bon dia a tots. Bon dia. Senyor alcalde, una pregunteta. Vostè vol que Protecció Civil haga serveis en el municipi de Xàtiva? Sí, bueno, clar que vull que faci serveis en el municipi de Xàtiva. Però quina és la pregunta? Fes totes les preguntes, però això no és un interrogatori. Este punt no és un interrogatori. Són preguntes, pregunta el que vulguis i no te preocupes, i te contestarem. Si vol que participen els voluntaris de Xàtiva, perquè la regidora, Mariola, nos avisa d'un dia per altre, saben que són voluntaris, però també tenen el treball i moltes coses. N'hi ha que organitzar-se. Però el que podem és que nos explique a veure com podem solucionar-lo. Vale. Molt bé. Si vols comentar alguna qüestió. Sí, sabeu que els serveis que jo vos comunique intente comunicar-vos en la suficient antelació per a que es pugueu organitzar. Sé i sou conscient perfectament de que sou voluntaris, de que teniu els vostres compromisos, el vostre treball. Per això sempre intento avisar-vos a la màxima antelació possible. De tota manera, sabeu vosaltres que en els últims serveis per als quals se vos ha requerit no he obtingut cap resposta. Per tant, entenc que sou voluntaris, però si sou voluntaris, la paraula ho indica, heu de tindre una voluntat o adquirir un compromís de vindre a fer aquests serveis. Si no podeu adquirir aquests compromisos o aquesta responsabilitat, jo no puc comptar amb vosaltres. Vale, perfecte. Otra és, si la regidora Mariola Sánchez es va enviar unos whatsapps que tenim així, podem demostrar-lo, en el que la regidora es amenaça i es dia que us ha acabat el xollo. Les pareix bé? A veure, jo no tinc constància de whatsapps i de més. Si hi ha alguna qüestió concreta que se vol plantejar, jo entenc que no hi ha ningú tipus de problema en què se plantegi. Jo sé que hi ha hagut una sèrie de conflictes respecte de la manera en la que se desenvolupa l'activitat, en aquest cas de protecció civil. Soc conscient d'aquesta situació. No obstant això, també soc conscient de les instàncies que s'han presentat per als voluntaris i demés. Si hi ha alguna qüestió en concret que se vulgui tractar, jo estic obert, igual que la regidora, a mantenir qualsevol reunió amb qualsevol dels membres de Protecció Civil i per a intentar solucionar qualsevol aspecte que s'hagi pogut produir sense ningun tipus de problema. Sí, perdona, disculpa que te vull... Sí. I l'última pregunta és si l'alcalde i la regidora es vol informar si has variat els partides destinades a protecció civil del pressupost municipal de 2017, si han utilitzat per al projecte d'un dron per la zona de Pisquer. No tinc consciència de que les partides de protecció civil s'hagin gastat per a ninguna altra qüestió que no sigui en relativa a protecció civil. No tinc constància d'això. Referent al que havies comentat abans, tu dius d'uns whatsapps i tal, jo també tinc whatsapps que puc demostrar en els que jo mai vos he amenaçat, simplement vaig dir que no anava a comptar amb els vostres serveis perquè cada vegada que vos cridaven no contestàveu a aquests requeriments. Jo sí que tinc whatsapps en els quals em falteu al respecte i també ho puc demostrar. Gràcies. Bueno, en qualsevol cas, la seva intervenció, jo crec que és important que aquest tipus de qüestions ens reunim i vegem a veure quines possibilitats hi ha al respecte. Jo me mostro obert en qualsevol moment a poder tindre una reunió amb vostè o amb aquelles persones que vulguin parlar, i companyia de Mariola també, sense ningú tipus de problema, i per tant poder donar solució a lo que hagi pogut ocórrer. Però és que estem esperant des d'agost, des de la fira, hasta ara, i no se nos ha contestat ni res. Al que no se us ha contestat, perdona? Un momentet, així regulo jo el debat. No anem a entrar en un debat. Digues, en aquest cas, des d'agost, què és el que heu demanat? Jo no tinc constància de que heu demanat ninguna reunió, però bueno.
Bueno, doncs no passa res, el dimarts que ve sense ningú problema us podré atendre o el dimecres que ve sense ningú problema us podré atendre i fem la reunió i ja està, no hi ha ningú problema ni aquest respecte. Molt bé, moltíssimes gràcies.